Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura. Venim de lluny, veus de la cultura popular catalana. Diluvi del Penedès, 6 de setembre de 2023. Entrevista amb Marcel Caselles Navinés. L'entrevistat rep l'equip del Venim de Lluny en el seu domicili de Vilobí del Penedès. Iniciem l'entrevista al pati de la casa, on trobem una taula de jardí de fusta clara i diverses cadires. El Marcel, assegut davant dels entrevistadors, vesteix una camisa blau fosc. Xerra amb l'equip mentre pren un cafè i fuma una pipa de color vermell. Al darrere, veiem una paret verda amb tot de torretes de jardí. Jo sóc el Marcel Caselles Navinés, vaig néixer a Esplugues, de Llobregat, en una... L'any? L'any 1954. Podem amagar l'any. Sí, 1954, i fill d'una família, el meu pare era mecànic, vaig néixer en una botiga que era del germà del meu pare i la iaia. Madalena, l'avi Paret, Gallina, l'avi Paret havia estat descarregador del moll de vaixells, diguem-ne. Estibador. Deien les males llengües que havia posat la botiga a base de recollir els sacs que es trencaven quan descarregaven, que llavors se'ls repartien entre els estibadors. Llavors ell anava portant sacs i llavors van posar... I que aquest havia sigut l'origen de la botiga, això tampoc ho sé ben bé. I després ma mare va posar una merceria, que posteriorment, bé, 30 anys després, dona títol a un disc curiós que vaig fer. I ja està, i sempre havia viscut a Esplugues fins fa 10 anys que vaig tenir el nen. Allí, que amb la meva companya, que és de Santa Coloma, i fent allò de ni tu ni jo, doncs vam fer el punt mig estricte en un dia, per resultar ser Vilobí, i vam tenir la sort de trobar aquesta, no aquesta casa, una altra, però d'aquella que vam venir aquí, entre vinyes i en un entorn paradisíac. Inicis musicals. Jo créixer no tenia antecedents musicals a la família, tot i que per part de mare, el meu avi, doncs havia fet alguna cosa de sarsuela, d'aficionat. Ell era un autèntic devot de la cançó de Morir de Guerra, que també al final, ara fa com uns 5 o 6 anys, en plena pandèmia, doncs vaig poder fer una mica internament com un homenatge a l'avi i ja està. I llavors vaig començar la primera vinculació amb la música va ser a través dels escoltes, del cau, de les excursions, les guitarres, tocar cançons dels líders del moment, que eren a nivell internacional el Pete Seeger i a nivell nacional doncs l'Arnella, el Xesco Boix i el Pau Riba, i a partir d'aquí doncs a base de tocar la guitarra al tren i tal vam acabar muntant un conjunt que es va dir Grup Nosaltres. Cap a l'any més o menys? Això havia de ser el 70. I el grup Nosaltres aquest, doncs, vam fer com una... Era com... Seria... Proveníem com d'allò que en dèiem folk en aquells moments, no? Que era el folk aquest americà traduït, podríem dir, però de seguida vam tirar més cap al que seria el moviment de la nova cançó. A nivell de Baix Llobregat, doncs, vam córrer bastant tots els centres parroquials i tots els llocs on es feien concerts. Era molt, molt propi d'aquella època fer concerts
els centres parroquials o patronats els diumenges al matí. Una cosa molt, molt... que sempre he pensat que no estaria malament recuperar. Concerts tant de jazz com de cançó, com de música progressiva. Recordo molt doncs, haver coincidit amb Màquina, que era un grup en aquells moments de música progressiva. I amb aquests concerts ens vam relacionar molt. La nostra competència era el grup del Ramon Muntaner, d'aquella època. Llavors ens vam presentar en un concurs que es feia a la Cova del Drac, al carrer Tosset, quan estava al carrer Tosset. I era un concurs que es feia cada setmana. Actuaven dos grups i dels dos un es seleccionava i passava a la final. Era tot un tingladet, no? Me'n recordo, l'anècdota primordial és que nosaltres anàvem a tocar-hi i tocàvem, no? I anàvem passant, vam tenir sort i anàvem passant cap a la final. Però si després hi anàvem un altre dia a veure els que tocaven la setmana següent, no ens deixaven entrar per menor d'edat. Vull dir, o sigui, això em demostra el moment que era. I llavors d'aquest concurs vam quedar finalistes amb el Ramon Muntaner, precisament, que era la nostra competència directa. Llavors, de la final la va guanyar ell, a partir d'aquí es va promocionar el seu nom, i llavors algú del tribunal, del jurat, no estava d'acord i li agradava més nosaltres, valgui la redundància, va dir, doncs jo, va fer com una aposta amb la resta del jurat, no? De dir, doncs jo us demostraré que anàveu equivocats. I va voler-nos agafar nosaltres. Però llavors, per tema de... va dir, però el que es porta són cantants, no grups. I llavors va agafar el nostre cantant, que era el Joan Vilaplana, un d'Esplugues, un amic d'Esplugues, i va dir, ha de ser... sigueu tot igual, però el nom ha de ser el del cantant, però Vilaplana no cola. I llavors li va batejar Joan Isaac, i va ser el Joan Isaac durant un temps. Doncs va ser Joan Isaac i Ramon Muntaner eren com la competència de la generació posterior als Llacs, Pis de la Serra... Els 16 jutges. Sí, exactament. I a partir d'aquí doncs, ja vaig vincular-me més professionalment al tema de la música. Altres estudis i primeres feines. Tot i això, anava estudiant enginyeria industrial. I tu, exacte, Marcel, sí, no ens has explicat. Tu vas estudiar, vas fer l'ensenyament primari, sí. Esplugues, sí. Normal. Sí, vas anar a l'institut, a l'Ausias Mar, que ja era a Barcelona, perquè Esplugues no n'hi havia. I després vaig entrar a l'Escola d'Enginyers, a l'Escola Superior de l'ETSI, i vaig fer enginyeria. Llavors, a l'escola era el moment aquell tan contundent de la transició, d'això que encara alguns anomenen democràtica, i em vaig vincular molt a les lluites universitàries i al poble també, i tant que vaig acabar treballant a la impremta de l'escola, que s'imprimien els apunts i tal, i batallant perquè els apunts d'algun professor més o menys català o més o menys favorable a la llengua doncs es fessin en català. Vam aconseguir que per exemple, uns apunts molt, molt, molt desitjats de càlcul infinitesimal es fessin en català. I vam fer com victorietes d'aquestes, però esclar, en aquesta impremta, doncs, quan es tancava l'horari escolar, entràvem per la finestreta i llavors allà començàvem a imprimir propaganda clandestina antifranquista, bàsicament, i de solidaritat. D'aquí vaig passar a treballar en una altra impremta d'algú. Em va dir, ostres, tu que ets tipògraf. Tampoc és que fos un gran tipògraf, però que més o menys me'n sortia. Hi ha una impremta allà a Barcelona i vaig anar a treballar en una impremta que era concretament
de dos socis, un era el Joan Creixells, l'insigne, com tu diries, un expert en bibliografia antifranquista, que es va morir, un home molt vàlid, i l'altre era el Miquel Sallarès, que uns anys més tard va ser el cap de la policia autonòmica. El creador dels Mossos. Creador dels Mossos, va ser. Llavors aquests dos tenien... Sí, aquest parell de personatges tenien una impremta, per la qual s'imprimia doncs, totes les associacions de veïns de Barcelona. El Miquel Sallarès ja feia una mena de dossier que ratllava l'espionatge, no era legal, més o menys, tot amb aquella paralegalitat del moment, diguem-ne. I nosaltres igual, quan plegàvem i tancàvem i llavors fèiem el que convingués, una impremta que hi va entrar la policia amb metralletes en més d'una ocasió, i al final, quan el Pujol va guanyar les eleccions primeres i el Miquel Sallarès doncs, estava molt enfeinat amb els seus càrrecs de confiança que tenia, doncs van dir el Creixell estava embolicat amb les seves temes intel·lectuals, doncs van tancar la impremta, ens vam autogestionar durant un temps i al final doncs es va acabar tancant i ja està. Esclar, en aquesta època coincideix amb l'època aquesta en què jo tocava amb el Joan Isaac, i llavors, esclar, tenia com tres o quatre, de fet, activitats importants a la vida, que era l'escola d'enginyers, les arts gràfiques, sobretot ratllant la legalitat, i la música. I també la muntanya, que sempre havia sigut, sempre ha estat, i encara m'acompanya, una afició, una cosa que m'atrau i que m'agrada, no? I tot, en tots els àmbits, en tots els quatre àmbits, sempre vinculat a una certa reivindicació, si més no antifranquista, en aquell moment, i catalanera, i d'esquerres, més o menys. O sigui, tant les activitats de muntanya que fèiem, que les fèiem per un amic, la muntanya és la muntanya, i tu vas a escalar i vas a escalar, però si podíem penjar una estelada, la penjàvem, per entendre'ns. I a la impremta imprimíem els documents d'una empresa de piscines, però si després podíem imprimir una revista, per exemple, algunes revistes d'aquestes, uns còmics que sortien, que en alguns moments es van... Ah, no recordaré el nom, tu. El Botifarra. El Botifarra, que era una revista que va ser molt popular, doncs s'imprimia allà alguns números que van estar... Un llibre d'en Biel Mesquida que va estar censurat i prohibit, que em penso que era l'Adolescent de Sal, si no m'equivoco, doncs llavors el vam imprimir allà. Fèiem un tipus d'activitat paral·legal. Això va fer que els estudis quedessin més enrere. Em vaig quedar tercer i ja vaig decidir dedicar-me a la música i a la impressió, i pel cap de poc temps ja va ser la música. Dedicar-se a la música. Me'n recordo que un dia vaig anar a la mili i tornant de Madrid em vaig trobar la Marina Rossell, una Marina Rossell de la seva primeríssima època, que era molt, una mena de Marina Rossell en estat molt salvatge, diríem, i ens vam fer molt amics i automàticament ja vaig tornar de la mili de Madrid amb la intenció de deixar el Joan i començar a tocar amb la Marina. En aquells moments la Marina estava preparant el seu primer disc, que era tot de cançons tradicionals. A mi m'atreia molt el tema de la cançó tradicional i, a més, amb detalls lletrístics que les feien doncs, com reivindicatives. Aplicava una teoria que ara és superconeguda i raonable, però en aquells moments algú li semblava estrany, una teoria de la Maria Aurèlia Campmany, que deia que les cançons tota la vida s'han adaptat a les situacions
si tu vols dir... Si tu cantes el Rossinyol que vas a França, però acaben de matar el Sugranyes passant la frontera, doncs dius Oriol que vas a França. I automàticament la cançó pren un boom. Llavors estàvem en aquesta tessitura, m'interessava molt el tema, i vaig començar a tocar amb ella, vaig estar doncs, 6 anys tocant-hi, vam fer els 2 o 3 o 4 primers discos. Després ella es va sofisticar molt i no hi va haver cap mena d'al·lucinè, doncs super bon ambient. La meva companya aleshores feia de road manager, treballava amb aquell manager que era el Joan Boles, que no l'he dit, aquell que sabia... Joan Boles? Joan Moles. Ah, Joan Boles. I la Núria Batalla. Okay, sí, eren els dos, tenien l'empresa de manejament de la cançó catalana més potent, no? Perquè tenien els principals cantants. Sempre m'havia atret molt la copla. La copla era una cosa, quan feien sardanes, no tant la sardana, que també, però no, potser no hi vaig parar tanta atenció, com aquella tímbrida, aquells 11 senyors allà tocant, i eren vells tots en aquell temps, les coples, aquells 11 vells tocant aquells instruments, sempre m'havia atret molt. I jo hi pensava, hosti, m'agradaria algun dia tocar-hi. I com que de tots els instruments que tocaven, el que més podia aplicar a lo de tocar el tren, no tant el tren, però si els fals de cant i tal, era el contrabaix, doncs em vaig agafar el contrabaix. Vaig triar el contrabaix, una mica, jo en el grup nosaltres tocava el piano, i la flauta dolça, cosa molt curiosa. Però llavors vaig agafar el contrabaix perquè era un instrument de la copla i pensava, quan em jubili, sempre podré tocar amb una copla. I ho faig, algun dia, no molts, però ho faig de tant en tant. Llavors vaig començar a fer classes al conservatori. Però tu havies estudiat música abans en el conservatori? No, jo havia estudiat, quan vam fer el grup nosaltres, vaig fer piano amb la senyora Sorroca, que és la típica professora de piano del poble, no, diguem-ne, en aquest cas de Sant Just, que era el poble veí, i el pare Lissa i aquelles coses, m'havia anat a examinar al conservatori, però de primer i de segon. Llavors, el temps que vaig estar ja tocant amb la Marina, per exemple, que ja vam fer els arranjaments dels discos, etc., vaig anar no al taller de músics, a l'aula de música moderna, que ja estava a Vallvidrera en aquests moments, que dirigia l'Herrera, i allà vaig conèixer el Pedrito Díaz, que era un percussionista cubà afincat a Barcelona, molt significatiu, vaig fer congues amb ell. L'Herrera era un personatge significatiu tant de l'ensenyament de la pedagogia de la música moderna, perquè és el dels primers catalans que se'n va anar a Berkeley, i va fer la carrera a Berkeley, va tornar i va muntar una cosa més o menys paral·lela. I em va atraure molt, i tot allò que vaig aprendre allà, no és que fes res acabat, però els cursos que vaig fer allà, doncs després els he pogut aplicar a les coses que he fet. El conservatori, doncs, a l'hora que estudiava contrabaix, doncs anava fent l'harmonia i el contrapunt. No vaig acabar mai, no vaig tenir mai un títol acabat, perquè anava fent allò que m'interessava més, passava... La veritat, una cosa que ara jo recomano als meus fills que facin, que és que adquireixin títols, doncs el meu model no ho ha sigut mai, era el contrari, era dir, a mi m'interessa el contrapunt, doncs faig contrapunt. No, és que per fer contrapunt has de fer abans cant coral, bueno, el cant coral per fer el contrapunt, però no perquè el títol impliqués tal, no? I així vaig anar fent a nivell d'ensenyament, com si diguéssim. I llegir llibres d'harmonia, anàlisi d'arranjaments, una mica per al meu compte. Un dia vaig saber d'una copla jove, en aquells moments les coples totes eren velles, de vells, de iaios, com ara jo seria, i vaig saber que hi havia una copla jove, de nanos de 20 anys, de 25, i em va treure molt el tema, i vaig aconseguir connectar amb ells, i resulta que en aquells moments tenien una plaça de contrabaix, i vaig entrar-hi. Aquesta era la copla Cotufluix. En aquesta copla hi havia gent que
ja en aquells moments o bé posteriorment han estat a la Bella Dixieland, a la Plateria i a la Galana. Era gent molt inquieta que hi ha trets per les comentaries de poble. Digues noms, qui era la... Bueno, hi havia, era una copla molt, o sigui, alguna copla són 11. Aquí era com una vintena, perquè quan no hi anava un, hi anava l'altre. Però el Flaviol era el Pau Riols, el Tenora era el Casares, que després ha sigut el clarinetista de la Via d'Ixil en tota la vida. L'altre tenora era el trombonista, no recordo el nom, però era de l'Orquestra Plateria. Hi havia el Rafael Sala, tocant el fiscorn. Hi havia, no sé, l'Alfons Rojo, tocant, que tota la vida ja sempre m'ha sigut el guitarrista que m'ha acompanyat en el 90% dels projectes que he fet, que tocava el trombó de pistons. I l'Arnau Boix tocava la trompeta, un jazzero destacat, que encara ara, doncs, l'altre dia vaig sentir parlar d'ell i està molt actiu, i etcètera. O sigui, era una copla que estava plena de gent jove que posteriorment serien de grups significatius. Poc ortodoxa, eh? Gens ortodoxa. O sigui, era una copla, jo me'n recordo una vegada... No, normalment no feien sardanes, feien balls butzetistes. L'especialitat eren els balls butzetistes. Però si ens demanaven algun dia per anar a fer sardanes, hi anàvem. Però al món sardanista li feia una mica de por, una copla, i tot eren peluts, joves i peluts. I me'n recordo que una vegada ens van llogar a Premià de Mar i ens posem allà a la plaça, no hi havia ningú. Sols, estàvem sols totalment, i l'organitzador diu, no, comenceu, ja vindran si volen. I vam començar a tocar, i per una cantonada va treure el cap un, i a mitja sardana va treure el cap un altre, i després un altre, i llavors un va dir, sí, ho fa prou bé, eh? I llavors es va omplir la sala, o sigui, la sala, la plaça. És anecdòtic. Vam començar a fer els concerts aquí a Sant Fèlix, el primer concert que jo recordo de Sant Fèlix, que ara és el mític concert que es fa a la Sant Festa Fèlix, Major. Vilafranca, vols dir, eh? Sí, a Vilafranca, perdó. Sí, sí, sí. Hi ha gent que no. Sí. I automàticament, quan es va dissoldre aquesta copla, ja la gent de la copla, cadascú es va ajuntar per afinitats, i amb l'Arnella, el Paquito Alpiste, que no l'he citat, l'Alfons Rojo, el Rafael Sala i jo, ja vam muntar l'Orquestrina Galana i vam afegir el Toni Bru, que no havia estat a la copla, però perquè estava a la mili en aquells moments, perquè si no hi havia tocat, i vam muntar l'Orquestrina Galana, que va ser un grup que vam tenir com sort, vam ser com bastant força populars. Vam fer un programa de tele amb el Joan Pera, que era, nosaltres fèiem una cançó i ell feia un monòleg, i això en vam fer com 20 o 30, i per tant es van anar passant molt. Va ser un grup que va funcionar molt, vam recórrer tot Catalunya molt, o sigui, estàvem en un moment en què a mi no m'ha tornat a passar, bueno, potser hem mesclat, però molt excepcionalment m'ha tornat a passar mai, que és allò de dir no podem, de trucar-te per una actuació i dir no, que ens hem guardat 15 dies per descansar. Explica una mica el que dèieu pel món amb la Galana, a part del que fèieu. Bueno, esclar, amb la Galana, com que fèiem bàsicament, vam agafar com l'herència dels balls butzetistes de la copla, però els vam adaptar, doncs, més amb guitarres, flautes, clarinets, trompeta, i aleshores, doncs, per tant, vam recórrer molt Catalunya fent aquest tipus de recuperació de ball butzentista, però posat a l'actualitat, perquè fèiem molts temes, els fèiem nosaltres mateixos, el Rafael Sala, jo mateix, qui més qui menys composàvem, i el líder no, era molt cooperativista allò, tot a nivell musical, però el cap visible era el Jaume Arnella,
Ja Marrella, a mi em va marcar molt, molt treballar amb ell. Sí, em va marcar molt. Sí, hi ha hagut moments, quan hi, 40 anys després, he començat a tenir, o 30, projectes propis, hi ha hagut de treballar-m'ho, perquè algú sempre em deia, és que quan presenta sembla l'Armella. I, bueno, el qual m'enorgulleix, perquè realment però allò de dir, bé, he de buscar la meva manera de fer, que no. Vull dir que és un personatge que m'ha influït, no tant musicalment també, no sé, van ser a través, a partir d'ell i del Rafael Sala, que sempre queda a l'ombra però està sempre allà, doncs hem après molt de repertori de cançó tradicional de la que no estava massa publicada en aquells moments i dius, sí, hi ha vida després de la mort, com si diguéssim, no? I encara i les arrossego, me les sé de memòria, hi ha cançons que ara faig un disc i poso un parell de cançons que no he vist mai escrites en lloc, que les sé, encara les recordo de viva veu de l'any 80, que ens la va ensenyar el Jaume. La Galana, esclar, anàvem a tocar molt per festes majors, però festes majors organitzades no tant des de l'Ajuntament com des de les entitats. Van venir les primeres eleccions democràtiques, molts d'aquests líders d'aquestes entitats van entrar als ajuntaments i lentament tot va anar canviant fins a tornar a la realitat anterior, que mai és la mateixa, perquè quan passa una cosa important doncs queden unes espores allà que no hi ha manera d'arrencar-la. Per tant, les espores de la festa popular hi han continuat sent i han ràbit, hi han florit en un moment determinat. Però sí que hi va haver un moment d'impàs, eh? Un moment de dir, hòstia, tornem a estar igual. O sigui, perquè l'autoritat és l'autoritat, com si diguéssim. El 81, concretament, a mi van passar dues coses a nivell personal important. L'una és que vaig tenir un accident d'escalada molt greu, que la meva companya d'aleshores doncs va quedar realment molt malament. Estava en coma molt de temps, anava perduda, però es va anar recuperant, però sempre més havia quedat amb una certa seqüeles importants tota la vida, fins que es va morir de càncer 30 anys després. Això m'ha marcat molt, eh? I una altra cosa que em va marcar és una detenció que vaig tenir. Van aplicar la llei antiterrorista i això va... Vaig estar incomunicat juntament amb 16 companys més, a la comissaria, ens van portar a l'audiència, després vam sortir sense càrrecs, la majoria, però és una altra cosa que em va marcar molt. Però també el 81 és quan me'n recordo que just en ple seqüela d'aquesta detenció vaig fer el Esplugues, l'àrea metropolitana, en realitat, eren deserts quan a Cultura Popular, eren deserts, però no és que no n'hi hagués hagut, perquè després gratant resulta que el Baix Llobregat ha estat un lloc molt important. De fet, l'últim secaire actiu del país va ser a Begues, a Llobregat. Vull dir que hi ha hagut realment molt... La cultura popular, això que ara en diem cultura tradicional, però que en un cert moment era, suposo que era la música moderna, doncs ha estat molt activa a la comarca. Però en aquells moments de la transició era un desert, un autèntic desert. Llavors van aparèixer uns nans per allà Esplugues i vaig fer el Ball de Nans d'Esplugues, del 81 concretament. I per la festa major doncs l'Ajuntament no volia de cap manera, que no sé què, però vam sortir igualment i vam fer un cercavila amb aquests nans. I aquesta coseta, l'any següent va ser també el Ball de Gegants, l'any següent tal, i actualment Esplugues penso que és un dels llocs de l'àrea metropolitana. Jo m'atreviria a dir que és el lloc on... Perquè quan no en vam tenir prou amb Sant Mateu, que era la festa major del setembre, que
piano sí que havia allà les activitats, s'han acabat muntant també per Santa Magdalena, el juliol, i entre els dos hi ha uns actes de cultura tradicional molt potents. Explica la història del Xinxolé, no? Sí, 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 sí. Ja, explico. Hi ha una anècdota molt, molt curiosa. Per aquella època, va, ja parlo dels anys 90, ja. A la primària, ja hi aniré, el Xinxolé. A la primària, aquest Vall d'Arans, érem els quatre dels Consells de Cultura Popular i era l'època del Congrés, va fer el Congrés de Cultura Popular. I vas anar tu? Vaig participar. Amb la Galana hi vam anar a tocar i jo hi vaig participar a nivell de poble, no sé si era... A nivell de? De poble. De poble. Sí, del poble era, hi havia els Consells de Cultura Popular, que ara no me'n recordo si... Ja fa molt de temps, molt d'anys d'això, no sé si vetllàvem pel compliment dels acords o per discutir les ponències, ja no me'n recordo. Jo vaig ser el president d'aquesta entitat a nivell de dues. Sí. Sí, recordo haver anat a activitats allà... En diferents llocs. Sí, a l'exposició, a la Fira de Mostres de Barcelona. Sí. Recordo haver anat amb una història. Clar, al començament érem quatre, ballant i ballant destartadament, però tots, no jo, sinó tot el col·lectiu, aquests quatre, érem quatre, però aquests quatre tothom s'ho va agafar amb molta sensibilitat, molt de carinyo i molt coneixement, un cert coneixement de causa, i es van encarregar coreografies, doncs, gent significativa, el Joan Serra va fer el ball d'Anant, el ball de gegants d'Esplugues, cosa que, per exemple, els geganters actuals segurament probablement ignorin, i els que ballen nans actualment. Però sí que es va cuidar tot molt una mica, es van fer tallarets per tal. Jo, a nivell de poble, tenia l'avantatge que havia recorregut molt Catalunya i moltes festes populars i anava veient què passava pels llocs. Bàsicament hi havia dos models de festa, el model, diguem, de Catalunya Vella i el model Catalunya Nova. El model Catalunya Nova gira a l'entorn bàsicament de la processó i dels castells i del tal, i el model Catalunya Vella que gira a l'entorn d'una formació musical que va i fa més o menys tota la feina. Encara que al final tot acaba coincidint, perquè els uns també fan la seva processó, el seu, no en diuen processó, en diuen seguici, que van les autoritats i tal, els altres, el plat fort és la processó, els altres el plat fort és el ball de nit, etc. Però jo constatava amb aquest tipus de dues maneres de concebre, o de punt de partida per muntar la festa. Després els llocs amb el model tal, doncs, també feien matinades. I després doncs, va sorgir una colla de castells. Després, al final, tot s'ha barrejat una mica. Però els dos models, jo interpreto que en aquells moments, si més no, eren molt clars, molt diferenciats. No sé, Esplugues... un es va enfadar amb l'altre i va fer un altre, doncs ara els farem bastoners. No, per què bastoners? Gràcies a que la gent s'enfadaven entre ells, van anar sortint grups, tots amb molt de carinyo, cadascú per ell, i al final un dia vam dir, escolta, ajuntem-nos tots i fem un dia, tots junts, un després de l'altre, i fem un seguici endreçadet i tal. I això el primer any no es va entendre, però el segon es va entendre perfectament i ha sigut una cosa exponencial. Fins al punt de que després, en una ocasió, em van encarregar... al començament jo ja estava superactiu, però després feia la meva feina professional i allà hi participava i ja està. Però ja hi havia les seves comissions que ho feien. Em van encarregar un toc d'inici de Sant Mateu i he fet moltes coses a la vida d'aquestes. Algunes les he clavat i aquesta la vaig clavar. Aquesta i el No n'hi ha prou les he clavat.
fet moltes altres que estan allà i més o menys van. I ara és el cos, és gairebé el principal de la Festa Major d'Esplugues. El ferro-ferro, que inclou una mena de, com de corranda, de persots, de corrandes, a dintre del toc d'inici. Ha sigut sempre molt polèmic amb l'Ajuntament, sempre no hi ha hagut manera mai de que l'Ajuntament li agradés, però ho han de pagar perquè la força de les entitats ara és molt poderosa, Esplugues. I actualment hi ha una separació total amb l'Ajuntament i es fa un altre, ja no es fa l'Ajuntament i les mateixes entitats nomenen un pregoner de la festa que ja fa 3 o 4 anys i ja comença a ser més important el pregoner de les entitats que el pregoner de l'Ajuntament, gairebé. És, pel que sigui, Esplugues, a nivell de cultura de l'Ajuntament, hem tingut mala sort, diguem-ne. Insensibilitat i és molt fàcil molestar-se perquè no ho controlen, és la festa. Va passar que jo crec que era cap als Jocs Olímpics, als 90, més o menys, el Pau Riols, el constructor de Vilanova, que també havia sigut flabiolaire de la Cotofluix i ja ha sortit, feia com una campanya, una mena de campanya personal estranya de comprar per la Candelera, comprava ginjolers, 10, 12, no sé, 50, no sé quants en comprava, i pel seu compte, i els regalava, perquè la gent plantés ginjolers a casa o on fos, amb una mena de, com de, no sé, de campanya de difusió d'aquest arbre que semblava que s'estava esgotant i la fusta del qual és simbòlicament la fusta més estimada. A la quadra mític del, sí, de la construcció, dels fabricants de fariols, tenores, etc. I tarotes, gralles. I llavors jo vaig anar a tocar amb un grup que tenia en aquells moments que es deia Casella Sestet Folk, un ball de carnaval a Vilanova, i quan es va acabar el ball va aparèixer el Pau amb un arbre, ja que ell de fet ja era un arbre més complet, era un arbre fet, i em va dir, mira, això, si ho plantes i si no ho llences, perquè ja no pot aguantar més. I jo me'l vaig carregar a sobre d'un diancís que tenia, que duia el compte baix, també, a la vaca, i em vaig per les torces de Garraf. Quan vaig arribar a casa, Esplugues, o sigui, què fas amb l'arbre? Descarrego el contrabany, l'arbre a les mans, i dic, saps què? Vaig agafar una xapolina i vaig anar a un parc municipal que hi ha com a 50 metres de casa. Vaig fer un clot allà amb un raconet que no... i el vaig plantar i me'n vaig anar a dormir. Llavors l'endemà vaig anar a veure si encara hi era i va resultar que el conserge d'aquest parc, que hi ha com un localet, i aquest localet, doncs hi havia un concert que era el senyor Juan, que era un murciano molt simpàtic. I el Juan, quan em va veure, Mercè, no te lo va a creer, es que ha salido una zufaifu. I total que va resultar que el senyor Juan era l'arbre més estimat de la seva vida, era el ginjoler. Jolero, una zufaifu, esto es mi pueblo, tal. I el va cuidar com si fos el seu fill, gairebé. I aquell arbre va anar creixent allà, no sé jo, els botànics dels parcs i jardins, si ho van veure o no ho van veure, però l'arbre va anar creixent, es va fer popular, fins que un company, l'Isidor Vázquez, company músic, un dia va fer el ball del ginjoler. Ostres, hauríem d'encarregar una coreografia, i algú va tenir la idea d'encarregar-la a una persona que després ha sigut molt famosa, però en aquells moments no ho era, que és el Lluís Puig, de Terrassa. I Lluís Puig... Actual conseller a l'exili. Sí, sí, actualment és el conseller a l'exili i ha estat també en el Departament de Cultura un bon temps. I... total que el Lluís Puig va fer una coreografia, i això encara es balla ara, és un dels balls, o sigui, el ball més antic d'Esplugues, el ball de Nans, el ball més tal, el ball del Ginjoler. I
Va passar que fa 23 anys va haver unes ventades, va caure un pi d'aquests monumentals i va anar a petar just a sobre el ginjoler i el va partir absolutament, o sigui, com si estigués tallat amb una destral gairebé. I va quedar un pam de tronc, un tronc que ja era bastant gruixut, era bastant format arbre, el va tallar i va passar per allà un nano que era diable i va dir, ostres, collons, encara aquests de l'Ajuntament encara el remaran, me l'emporto. I se'n van portar el tronc caigut, i se'l van portar a casa, el va deixar allà al pati de casa i ja està. Després el gínjol aquest va rebrotar, les entitats van demanar a l'Ajuntament que el cuidessin d'una manera especial, es va canviar de lloc, es va posar en lloc que tingués més sol, es va fer un jardinet, i ha crescut i està allà, i des de llavors es fa el ball del gínjol allà cada any, i tot amb molt de carinyo, tot amb, li té molt de, i fins i tot es fa un licor de gínjol, vull dir, s'ha fet com molt popular, no? I quan feia 20 anys que havia passat això de la caiguda aquesta, algú va dir, ostres, fa 20 anys que va caure l'arbre aquest, hauríem de celebrar-ho. I aquell dels 16 anys, que ara tenia 36, que havia recollit el tronc, va dir, collons, jo encara tinc el tronc allà al pati de casa, em sembla. Jo diria que encara hi ha de ser, collons, m'ho hauré de buscar. El van trobar, se li va portar al Pau Oriol, i el Pau Oriol va fer un flabiol. I actualment es toca amb el flabiol del propi ginjoler, el ball del ginjoler, amb el ginjoler viu. Amb el ginjoler viu. Una cosa absolutament insòlita. El ball pròpiament que es balla i tal, el sol tocar precisament els ministres de Vilanova. Ja des del primer any, ja fa des dels 90 que hauríem començar a fer-ho amb un grup, així d'una manera tal. Bueno, res, això només per dir que tu pots recrear la cultura tradicional per fer amb carinyo, amb coneixement de causa, per anar bé, pots fer invents també, només faltaria. Tot ha sigut un invent en un moment o altre. Això ho hem de tenir clar. Però si ho fas amb carinyo, la cosa pot quallar i acabar. I ara mateix és l'entitat d'Esplugues com a poble, quan a cultura popular, crec que és de les importants. M'ha tret sempre molt fer creacions relacionades amb la música, amb esdeveniments tradicionals. He tingut molts encàrrecs, alguns els he fet per iniciativa i els he regalat i han funcionat, altres per encàrrec. El Ball de Gitanes de Sant Celoni, una festa superarrelada, doncs els hi vaig fer, volien fer un ball nou, els hi vaig fer una farandola, llavors encara en volien altres, els hi vaig fer una rumba. Primer la rumba va ser polèmica, oh, la rumba, i, bueno, primera per Carnaval tot val, segona la rumba catalana és molt més catalana, o tan catalana com el xotis, o com el val. I actualment és tant una com l'altra coreografiades per la Joan Serra, que és del poble del costat de Sant Celoni, era. I les dues, doncs, són molt vigents. I després, quan la Galana... Va haver un moment que vaig plegar de la Galana, que va ser finals dels 90, perquè el que era el ball, el món del ball, el ball d'en Balaf, que tant havíem reivindicat, ja tornava a ser el mateix. O tornava a ser el mateix, no dic que estigués malament, eh? El que dic és que jo ja estava cansat de fer l'èxit de l'estiu, l'últim. O sigui, jo estava un dia a casa tan tranquil i no sé qui posa una tele, no era casa meva perquè jo no en tenia llavors, però estava una carlingueta i surten uns paios fent el tractor amarillo. Jo em vaig deprimir perquè vaig dir això, aquest estiu jo ho acabaré tocant, i realment ho vaig acabar tocant. Llavors això, però no dic que no estigués bé la peça, perquè el tractor amarillo o el toc de vermut, un no té res a envejar l'altre, de tarannà de la peça, la composició musical, no? O la Vilafranca, o jo què sé. És perquè estava una mica cansat d'anar sempre corrent,
corrent per estar al davant. Sempre hi havia una orquestra que ja duia caixa de ritmes. Quan jo vaig comprar la caixa de ritmes, abans d'aprendre a fer anar, i no havia funcionat, llavors la gent ja anava amb samplers. Les orquestres feien tot veure que tocaven el violí, però hi havia un teclat que ho feia. I nosaltres anàvem amb dos violins i el públic deia, hòstia, és que aquells en porten quatre. Era un tipus de cosa, el tema lingüístic. O sigui, intentar fer un ball en català, això ja era criminal. O sigui, ni que anessis amb ajuntaments de clarament catalanistes, eh? No, perquè clar, però era tot molt difícil. Vaig dir, mira, jo plego. I sobreviscut així, fent el que m'ha sortit dels collons. Llavors primer vam fer, jo sol o amb complicitats, eh? Vam fer el Quintet Fibonacci, vaig fer el Casillas Sextet Folk. El Casillas Sextet Folk, quan ja jo ja havia renunciat a lo del ball en català, llavors em criden de la tele que fan els Bojos pel Ball. La tenora, i a mi m'agradava si sortia un bolero fer-lo amb la tenora. TV3, un bolero, un curs de ball. Sonar la tenora per mi era perfecte. Ho havíem de fer d'amagat del director, perquè el director deia es que esto suena sardanes. Perquè sentia allà a l'estudi que en parlàvem, eh? Però després ell veia el programa i se n'enterava. Els que no saben què és una tenora. Però si sents la paraula, dius, esto suena sardanes. I, bueno, em vaig cansar també, però em vaig cansar però també es va acabar el programa. O sigui, això era TV3 o era...? Això era TV3. Això va ser... El primer any va ser la Mari Pau Huguet, després la Nina... Després van anar canviant els d'allò. Jo no dic... Era el mestre Casellas, em deien, com el director de l'orquestra. Encantat, va estar bé, però moltes ganes de fer algun invent. I d'aquí vaig fer el disc Eròtic Just. En una conferència que vaig anar de musicòlegs, un congrés de musicòlegs que em va enviar l'Alba, per cert, a Reus, tot molt interessant, eh? Però allò del poema del Mio Cid en la versió de Gauss. Va sortir un tal Ayats, i es va posar a parlar d'una cosa, d'un mecanisme rítmic, que és el justosil·làbic. I això em va... Vaig enamorar de la IAPS i del justosil·làbic. I llavors vaig acabar fent, composant... Bé, a partir d'aquí hem establert una gran amistat amb el Jaume, eh? I vaig estar practicant aquest tipus de mecanisme que porta a ritmes coixos molt propis a la Mediterrània i que aquí semblava que no existien. Però el mateix justosil·làbic, que és una cosa aplicada, em porta a tots ells. 13, 8, 7, el 7 és molt, però i el 9 són molt propis de la música tradicional grega, per exemple, doncs automàticament apareixen 7, 9, 13, 21, el que vulguis. I em vaig començar a aficionar al tema aquest i va acabar sortint un disc que es deia Eròtic Just a partir d'aquest mecanisme. Jo ho vaig rodar sense ni grans eufòries ni gran fracàs. Va funcionar, va fer el fet, un parell d'anys. I per aquella època també vaig fer el 87, concretament. Vaig fer Transcerdània. Era com un... Pretenia ser un convidar a la gent del jazz barcelonina a usar elements de la música pròpia, tant del contrapàs, que és d'on ve la sardana, com de la sardana curta, per això es deia trans, perquè valia tot, a improvisar, doncs... Era home, jazzeros, vosaltres que en sabeu, testeu d'improvisar sobre aquestes bases harmòniques i rítmiques i tal. I bueno, va fer el fet. Quan ja va fer el fet, un any... Això va ser el 87, vols dir? El 87 les vaig fer. Les vaig crear, diguem. Llavors les hauria rodar el 90-91.
I quan ja va passar exactament igual que amb la Galana i el Català, el mateix, quan ja vaig dir, bueno, ja està, llavors el FinPT em va demanar d'iniciar una col·lecció de... No sé quin any era, tens present l'any? Jo crec que era el 92, o... Sí, el 92. 92. Quan jo ja havia, no plegat, però allò de dir, bueno, ja hem fet el fet, ja hem rodat, ja vam fer unes quantes actuacions, algunes en el circuit jazz i altres en el circuit tradicional i altres en el circuit coble, una mica de cada, ja havíem fet, és com l'Eròtic Just, vam fer el fet i sense, home, si triomfes més és millor perquè et fas més i perquè tens més diners per fer-ne l'altre. Si fas justet, no et fas justet i per continuar. I llavors em va passar una mica el mateix. Llavors vam refer, però esclar, al FinPT li interessava que hi hagués més elements tradicionals, llavors vaig crear un grup més gran perquè a l'inici de Transsardània no hi havia ni tenores ni flabiols, o sigui, era tot, era un conjunt de jazz, com si diguéssim. Era el poder que pretenia jo mostrar és el poder rítmic i melòdic, no el tímbric. Llavors la Transsardània que vam crear llavors ja va ser també tímbrica. La segona part de l'entrevista es realitza dins del domicili, en el seu despatx. El Marcel s'asseu en una cadira d'escriptori negre. Al seu darrere hi veiem la funda d'un contrabaix i un faristol amb partitures. Al fons, un gran armari de fusta clara cobreix tota l'escena. Els anys 2000. Som un sistema... que aquí ho vam... En català ho dèiem. En català l'Ena Casas va proposar So Insistent. Com? So Insistent. So Insistent. So Insistent. Insistent. Perquè esclar, no deixa de ser un loop que es va repetint, repetint. Sí, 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 sí. I llavors és com un joc de paraules. Molt real. I llavors el Carles Velda i l'Helena van crear l'Ensaladilla So Insistent. El País Valencià, això va tenir molta sortida, també. Una mica el mirall, cadascú tenia el seu mirall, però jo penso que en bona part era un mirall cap a Occitània, cap a la zona de Marsella, on hi havia uns grups que molt potents, amb aquest... occitanistes, però d'aquella manera, un 90% de francès, però un 10% d'occità, que li donava callar, ja és com molt, no? Molt significatiu. I llavors, amb aquesta ona, doncs jo vaig crear la principal de la nit, que eren els instruments de cobla, un de cada, la cobla són 11, ja ho sabem, però molts estan repetits, doncs si n'agafàvem un de cada, dels vents, queden 5, i aquests 5 tocant sobre bases pregravades. Llavors, amb la principal de la nit vam arribar a fer 3 discos, l'Embalat Violeta, el Carmellera de Núria i el Club del BGI, i era una cosa mig surrealista, que molta gent ho escolta i no ho entén. En aquests moments ningú va entendre res que els instruments de cobla estiguessin tocant sobre bases més o menys electròniques, que tampoc ho eren del tot, però sí sobre loops pregravats. Però això, que després doncs, es deuria acabar cap al 2006, i està 6 anys, fent aquest projecte, bé, em vaig divertir molt i vaig aprendre molt, sobretot, vaig aprendre moltíssim. Ha tingut una seqüela, que és el House Aborigen, que és una cosa que encara faig, que punxo com un DJ, amb produccions pròpies. O sigui, hi ha com dues menes de DJs, no? Els que fan la seva pel·lícula i els que són uns experts, que se l'ha de saber molt, jo no tindria ni idea, que doncs, posen allò que convé més al públic i ho tenen tot i saben el que toca en cada moment i no, i posa xarango, xarango. I els que fem producció pròpia totalment. Llavors, en el meu cas és house vol dir música disco, però amb elements, surten gralles, surt la cobla, lògicament, surten cançons, surten els gotxos de Canillo,
etc., allà al mig, posat enmig d'un entorn discotequero, en realitat. Una mica tribal, una mica salvatge, a Mataró. Mataró, la Festa Major de Mataró, que és una festa recuperada també durant la transició, la Festa de les Santes, però ara té una volada i està fet amb molt de carinyo, està molt ben fet, amb totes les entitats del poble participant-hi, és una de les festes grans de cultura tradicional, no? Mm-hmm. Doncs em van demanar, em van dir, és que en la festa intervenen molt flabiols, perquè és la tradició, passen tractors perquè estem en plena verema. Hi ha molta presència del flabiol, i perquè és zona d'antics flabiolaires, però també, doncs, lògicament, de gralles, de tres quartans, de moltes típiques, però la copla no hi apareix gaire, no hi apareixia gaire a la Festa Major. Llavors em van dir, és que volem fer una cosa que aparegui la tímbrica de la copla, una cosa amb copla, però nocturna, perquè quan allà hi havia, passava que l'últim dia de la festa, les figures que fan tots els seguicis, etc., fan com l'últim ball davant de l'Ajuntament, i cada una, quan acaba el ball, entra a l'Ajuntament, se'n van a dormir, en diuen la dormida. I llavors, quan l'última entrada el roba faves, el gegant gran de la ciutat, llavors quan s'havia acabat popularitzant que quan el roba faves entrava, els nens, bueno, els nens, el públic, que això és a la tarda, cridava, no n'hi ha prou, no n'hi ha prou, i llavors el tornaven a treure, feia una altra quadronada, no n'hi ha prou, i això fins a 100 vegades. Sí, això als anys 70, final dels 70, principi dels 80, era una cosa espontània. Exactament. Ja ho vaig veure, encara tocava. Exactament, exactament. Doncs el 2000, o 2003-2004, jo diria, em van demanar de dir, és que volem fer això, però per adults, a la nit. I doncs, sabem com muntar-ho, dic, home, dic, mira, la idea és molt fàcil. Els gegants, tots s'han anat a dormir, totes les figures han anat a dormir, però llavors encara hi ha una cosa que en diuen els requisits, que és com l'últim ball que fa una copla orquestra. Dic, les figures a dins de l'Ajuntament s'han desvetllat amb el so dels requisits i han dit, ostres, anem a fer l'última. I surten a fer l'última. I llavors dic, per tant, ha de ser un ambient doncs de xumba-xumba nocturn, i si voleu la tímida de l'alcohol, la copla escalava principal de la nit i anava clavat. I llavors vam fer els balls, tots els balls de la Festa Major, vam fer un acte que es va dir el No n'hi ha prou, i són els balls de la Festa Major arranjats amb molt de carinyo, molt arranjadets com per copla, però amb bases pregravades, i a més, doncs, ells, la mateixa coordinadora, van anar introduint, ara fem que el gegant balli amb el drac, que ara fem que el drac, uns balls canviats, que en diuen, i es va acabar, en 3 anys vam tenir una festa supermuntada, i en aquests moments, és bombers, helicòpters, a punt per si passa alguna cosa. De l'èxit que arriba a tenir. És impressionant. O sigui, l'acte del No n'hi ha prou de Mataró és impressionant. I és els 5 instruments de la copla tocant, els balls propis, que canta tothom, o sigui, no calia ni que toquessin, perquè canta tothom absolutament, i molt de foc, el foc fa molta festa nocturna, comença a les 2 de la matinada, o sigui, és una cosa super noctàmbula, impressionant. És una altra d'aquelles coses que hem clavat, eh? Mm-hmm. Jo amb la meva part hi vaig aportar, però també la coordinadora d'entitats d'allà, o la persona que s'ho han mirat amb molt de carinyo cada any modificant al mínim, perquè a vegades hi ha festes d'aquestes que vols que arrelin, i la gent va canviant d'idea i va posant calés, i no és un tema de calés, és un tema de carinyo i de pulcritud. I de la cultura popular, això ho he pres de l'Armella, es cuina a foc lent. A foc lent. Mm-hmm. Es cuina a foc lent. S'ha d'anar fent. Ha d'anar quallant, has d'anar millorant, posant-hi una mica de sal, posant-hi tal, però no aquest any farem una cassolada d'una altra cosa, no. Perquè
doncs, crec que és un altre dels grans èxits de Mataró, no és ara metropolitana, però en tot cas seria una ciutat de la Catalunya Vella, com si diguéssim, que ha colat una festa, una festassa que ja és, sense el No N'Hi Ha Prou, però el No N'Hi Ha Prou és el... És el moment de la guinda, una mica. En aquest moment, en aquest mateix moment, algú va el Joan Reig, el baterista dels Pets, va coincidir amb el Titot, el cantant de Brahms, dos grups de l'esfera del pop-rock català, diguem-ne, en un camerino, i l'un a l'altre van dir, tan catalanistes que som i tan tal, i no sabem res de la música tradicional. I van dir, ostres, doncs jo conec el Titot, va dir, jo conec un que tal. I van connectar amb el Belda, i el Carles Belda va connectar amb mi, i llavors jo vaig dir, home, per què no agafem el Pep Toni i al mateix temps fem Països Catalans? Ai, busquem un de València. Vam buscar un de València, un guitarrista, i vam acabar fent un grup. El guitarrista de València al final no va poder ser i per tant el País Valencià no ha quedat representat al grup, però vam acabar fent un grup que en vam dir Mesclat. Mesclat, entre, a part d'una mescla, és també una beguda de les festives de Mallorca, i la vam clavar bastant al moment. Un grup absolutament amb mentalitat de reivindicativa, o sigui, anem a reivindicar, i ho anem a fer amb música tradicional, però amb una base rockera, pop, total i absolut. I crec que la vam clavar, vam estar 4 o 5 anys recorrent tot. Jo vaig tornar a recordar l'època de la Galana, saps? Que et sents com allò de dir, no, aquest dia no podem, perquè tal. I el paisatge festiu que us trobàveu amb Mesclat era molt diferent del de la Galana? Home, sí, totalment. D'entrada els horaris eren diferents. Per tant, vivíem uns altres... Però sí, havia canviat totalment. La Galana, ara en parlarem quan tu, Pep, Albà, ja fa estona que em dius hem de parlar del tema pedagògic, que és realment molt important, ara en parlarem d'això. Ara ho comentarem, perquè realment es veu l'evolució que hi ha hagut. I crec, sincerament, molt vinculada als esdeveniments pedagògics que han passat al país. Però deixa'm acabar, si no et sap greu. Perquè just Mesclat també va tenir la seva durada, cada un de nosaltres teníem els nostres propis grups, i llavors els Pets que havien estat d'excedència tornaven a actuar, el Joan Reig doncs ja ho tenia més difícil, el Titot va muntar un altre grup, tots estàvem sotmesos a les nostres altres activitats i no es va acabar. Es va acabar, però deixant molt bons regust de boca, crec, tant el públic que vam tenir com entre nosaltres, crec que va ser molt profitós. I després jo vaig muntar, precisament per contrast amb la principal de la nit, de tanta màquina, vaig muntar la Cobla Catalana dels Sons Essencials, que continua sent els 5 instruments de la cobla, però en aquest cas ja no tocant sobre bases pregravades, sinó sobre una base rítmica, doncs, de bateria, percussió, veu, guitarra i contrabaix, no? O sigui, ve a ser com una Big Band a la catalana, podríem dir. I amb l'objectiu de fer esporogènia. Aquest és un altre tema que potser no tindrem temps de parlar-ne. Sí, però parla una mica més. Sí. Hi ha un concepte que és el de presa de terra, que es va inventar algú, com una broma, en principi. Algú de Sabadell va dir, les festes el que hi hem de posar és presa de terra. Presa de terra vol dir, passi el que sigui. Si fem rigui, fem rigui. Si fem, no sé, jo crec que es faci, balli i toqui i programi el que vulgui. Però home, hi ha d'haver una mica de presa de terra. Presa de terra, bàsicament, el primer nivell seria la llengua, que per esquer la llengua. Esclar, si fas rock and roll americà, doncs serà en anglès, però com a mínim el presentador
una mica de presa de terra. Llavors hi ha com una escalada de presa de terra. Per exemple, quan no només hi ha la llengua com a comunicació, sinó a més els textos, el rock català, ja seria un grau més, coi, estem fent rock, per tal. N'hi hauria un altre, seria ja, però és que apareixen tímbriques pròpies de la terra. Si la presa de terra ja és cobrint pas, doncs ja apareix una dolçaina, no només és en català, no només tal, sinó que a més tal, o pomada que van crear, aquella manera de fer bàsicament rigui i tal, però amb un acordió diatònic, una pandereta, i amb iaies cantant en el disc, com si diguéssim, no? I si tu vas pujant l'escalafó, el vas pujant, però arriba un punt, l'últim, això alguna vegada he fet el símil de l'escala de la vida del Pujols i del Dull, no? La planta, l'animal, tal, tal, i a dalt tot hi ha l'àngel, que és com la, el final de tot, no? L'esperit sol ja. Doncs a dalt, l'esperit sol seria els valls esporògens, que és el repte que tenim més important. O sigui, la tímbrica ja l'hem introduït, encara que siguin pocs. Parlo sempre de l'espai festiu general. No estic parlant de la festa, no estic parlant dels castells, que ja ho sabem que són gralles. Estic parlant de la disco, del teu aniversari, quan trobes amb les amigues i fas una festa, el que posa els discos. Estic parlant d'això, eh? De quan surts, vas a un bar musical el divendres a la nit, vale? Doncs el més que pots aconseguir és que soni rigui, per exemple, en català. Tu, i que a més soni allà una tímbrica que, o una melodia, soni el Joan, el gegant del Pi allà al mig, no? Això és presa de terra molt. Però tu quan balles, estàs ballant rigui. Vale? Llavors, l'àngel, el grau de dalt, és que tu, quan et belluguis, estiguis ballant ball pla, ballis un ball pla, contrapàs, rumba o jota, i tots els seus derivats i tal. Llavors, aquesta idea, un dia la vam de carajillo, reunions de carajillo, amb el Joan Serra i el Belda la vam parlar molt i vaig dir, hem de fer un manifest. Llavors vaig decidir un manifest, jo li vaig proposar per signar-lo i treure-ho els tres i llavors tal, no? I és el manifest esporògen. El Belda, quan el vaig tenir enllestit, l'esborrany, el Belda va dir endavant, ja pots firmar. Quan el vaig passar al Joan Serra, vaig dir, sí, collonut, però vull introduir-hi un matís. Falta un matís que una coseta, jo ja sé què és, o ja ho intueixo el que és, i és, d'alguna manera és que diguem-ne, el manifest exposa que rítmicament ens interessa que soni un ritme que ens pugui suggerir a ballar el ball pla, el contrapàs, o sigui que ens belluguem, no cal ballar-lo, però que ens belluguem al ritme del ball pla, del contrapàs, de la jota o del tal. Però ell, jo, sempre ha defensat, i jo ja ho sé, que amb un bolero del Machín també pots ballar en català. O sigui, també pots fer presa de terra amb una música que no tingui res a veure. I suposo que volia introduir aquest matís, jo crec. Però la qüestió és que després es va posar malalt, pobret, ja no en vam parlar més, i al final ens va deixar una gran pèrdua, penso, per la cultura popular del país. Ara que 10 anys. No? I, sí, exactament. I llavors, quan sabia greu, i al final, al cap d'uns anys, l'he tret com a anònim i ja la gent el fa córrer, ja està com una cosa, però ja no ho ha signat ningú, no? És una cosa simbòlica, són 7 punts. Un manifest d'aquells com el que feia Dalí. Dalí va fer el manifest. Rock. Sí, exacte. Doncs ve a ser una cosa així, ja està, és anecdòtic. Però, en tot cas, la Cobla Granada dels Sons Essencials, com a especialitat, fa els gèneres esporògens, d'alguna manera. I ja està. I encara darrerament, ja començo a ser gran i ja veig que ja ho veig, les coses, la vida és així.
però encara llenço un darrer cartutxo de dinamita amb un projecte que estic fent, que es diu Marcel Caselles i la vella Clúndia, que és a l'entorn de la cançó. Cançó tradicional, però tractada amb molt desenfado rockero. Però cançó pura, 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 sense tocar ni una lletra. Ni que parli del rei, de la princesa, del que sigui. És, es diu Submersió, el disc, perquè és submergir-nos amb aquesta tímbrica, no la tímbrica en aquest cas, sinó la melòdica. I sobretot la forma literària. Perquè la manera com es diuen les coses en el cançoner tradicional, qualsevol cançó, la manera que tenen de dir les coses és molt peculiar i molt especial, i això algú pot analitzar i estudiar i ensenyar fins i tot, però no hi ha altra millor manera que la impregnació. El món pedagògic. Parlem una mica de la part aquesta, sí, pedagògica, cap allà avant, a l'època del Transjordània, sí, 91, sobre el 91, crec que no sé, passen coses importants que després van tenir. Sí, sí. L'origen del meu vincle amb el tema pedagògic, o didàctic, si vols, és arrel de que a Esplugues, mateix el meu poble, els grallers, clar, havien sorgit molts grups, molts grallers i tal, i feien uns segones veus i no sabien com fer-les, i em venien a preguntar molt sovint, escolta'm aquí, què et sembla un mi, un la i tal, i esclar, jo com que era el professional, doncs tenia una certa ascendència, no?, sobre els grallers, que bàsicament no eren professionals, que ara sí que ho són, la majoria d'ells, però en aquells moments no. I al final els vaig dir, escolta, en lloc de venir tu avui, però tu, ajunteu-vos tots i fem 10 sessions. Jo us explico tot el que sé o tot el que bonament es pugui explicar en 10 sessions. I mira, no sé, pel moment que fos m'ho vaig preparar molt. Vaig fer com tot un programa, uns exercicis. Vaig muntar com un curs de 10 sessions per explicar arranjaments per gralles, de fet, en realitat era, o flabiols i sacs. I, ostres, això va funcionar molt. Va córrer la veu i llavors a Vilanova hi va haver uns paios que, bueno, els Oriols, més el Blas, Coscollar, tot de gent vinculada més o menys al grup de músics tradicionals de Vilanova, que em van llogar per fer-ho a Vilanova, també, 10 sessions. Després a Terrassa, pum, vaig tenir d'alumne el Lluís Puig, que era un mal alumne, per cert, no un mal alumne perquè no en sabia si no venia mai, i el Panxito. I el Pep Coca, i alguns col·legues i que en aquests moments ens donaríem lliçons l'un a l'altre. Ho vaig fer fins i tot al Conservatori d'Andorra. No sé com els hi va arribar a través del Pep Lisandre, que se'n va enterar i va dir, sí, ho farem aquí dalt, però ho farem al Conservatori. O sigui, és una cosa que vaig fer. D'aquí suposo que va venir que en el moment en què, no sé si organitzat directament per Cultura de la Generalitat o pel FIPT, no he sabut mai qui és el focus. Suposo que el Pep el va aquí present. Era l'ànima de la trobada aquesta. Preocupats per un fet que tots vèiem, que era que el patrimoni festiu tot anava pujant, però la part auditiva anava absolutament, era una catàstrofe al país, perquè un feia un curs de gralla un dia i la setmana següent ja no hi anava perquè estava fent un curs ell en el del seu poble i lògicament no hi havia temps. Tot l'aprenentatge de la música que ara en diem tradicional sempre s'havia cuit a foc lent també, tocant al costat del mestre, anar fent, quan el mestre es retira tu ja ets un mestre d'alguna manera. Això actualment no funcionava de cap manera, perquè hi havia un creixement demogràfic de grallers i tal. Hi havia cinc vells i cinc joves que més o menys controlaven i 3.000 que volien aprendre. Llavors, en base a això, es va muntar una mena de jornades amb tot de gent vinculada a la cobla
i bé, hi ha l'ensenyament i de la música, etc. I algú hauria suggerir al Marcel que vingui perquè fa aquests cursos. I llavors a mi em veu convidar per venir a fer com una mena de preàmbul, sí. Una cosa simbòlica, i una introducció al tema, la vaig fer i llavors bàsicament aquesta idea de curs de 10 sessions tal, doncs va com quallar bastant i a partir d'aquí es va crear una comissió per dir el que s'ha de fer és l'aula de música tradicional i popular. Curs de mestratge, vam dir. Primer vam dir curs de mestratge, després això va ser polèmic perquè, esclar, no, curs de mestratge, en dèiem màster, primer. Curs de mestratge. Bueno, primer... Bé, potser internos en dèiem sí, màster. Sí, volíem dir màster, va ser polèmic. Programes van dir sí. Curs de mestratge. Vam fer curs de mestratge, que era la idea era agafar... La idea inicial de l'aula era agafar la gent que ja tocava, gent ja significativa, més o menys, i, però que igual un era significatiu amb la gralla, però després no sabia res de... d'altres aspectes de la cultura tradicional, o un que era un bon cantant, el Xavier Múrcia, per cert, que ara està ben malalt, pobret. El Xavier Múrcia, que era un coneixedor de la cançó tradicional, però en canvi del Sac de Gemec, doncs potser no en sabia res. El mateix Carles Belda, el curs aquest van venir. I vam dir, anem a fer com una mena de... El que ho va definir més és l'amic Pau Riols, que va dir, nosaltres el que voleu fer és posar allà 12 persones i fer un bateig. I va ser una mica això. Primer, era una excusa per trobar-nos a tots, que tots eren bastant iguals, en principi. I alguns potser amb una visió més universal i altres més concreta de lo seu. I llavors tots van patir uns batejos de vells, d'antics flabiolaires, del Cubeles, que era un prohom de la dansa catalana, del mateix Cribiller, musicòleg. Vam fer com tot de conferencietes sobre temes concrets i al mateix temps millorar les tècniques de cada un dels instruments que la gent tocava i una mica d'arranjaments i harmonia i arranjaments. I escolta'm, això anava... I la idea era que després aquests podrien difondre això doncs en 12 llocs diferents del país. Però de seguida vam veure que el que tocava era fer una cosa més estable i vam acabar constituint l'Aula de Música Tradicional, que curiosament no va dependre mai d'ensenyament, sempre va dependre de cultura, posició que jo personalment vaig defensar sempre, a més, perquè per mi era un tema patrimonial i perquè jo no coneixia, no hi he treballat mai, però ara sí, no hi havia treballat mai ensenyament, però sabia que els dius que tenien ensenyament per si el piano estava afinat o no estava afinat, posa't ara a parlar-los de la gralla i del flabiol i del grall de pastor. Tampoc hi tenien cap interès en aquell moment. No, ells no hi tenien ells. Cap mena d'interès i jo penso que vam tenir molta sort que cultura... La gent, hi havia aquell personatge... Bon home, ostres... El Toni Anguela. El Toni Anguela, que hi va apostar, el Pep, que sí, el Pep el va sempre va vetllar-ho, i realment crec que vam estar molt de sort perquè tu mires, actualment hi ha diverses, no moltes, però hi ha diverses. Hi ha l'Aula de Sons, que neix de Reus, però que té ramificacions per a molts llocs del país. Hi ha el que queda de l'aula quan es va dissoldre, no es va dissoldre del tot, van quedar tres focus que continuen en funcionament i en un bon funcionament. Hi ha hagut algunes altres iniciatives que han sorgit, però en totes elles, hi ha la llavor de l'aula. Després jo vaig estar 10 anys, diguem-ne, assumint la direcció de l'aula, i quan vaig plegar, cremat ja, després de l'Antoni Anguela, que es va morir, pobret, ens va deixar també pràcticament jove, va haver-hi altres caps, però va aparèixer la Pepa Ninou, un personatge controvertit, Sí, molt controvertit. Però és la que va donar l'empenta final, Sí, es va enamorar de l'aula.
es va enamorar però de l'aula amb bruta. I li va donar una empenta que a vegades l'Albà i jo coincidíem amb dir, hosti, no hem de córrer tant, no hem de córrer tant, perquè ja volia, el primer dia ja volia que anéssim al Palau de la Música. Jo, aquí vam acabar anant, però em diuen, ja, però espera, deixa que qualli una mica. Era molt, molt especial, però va donar una empenta. O sigui, econòmicament... bueno, i tota l'expansió... Sí, l'extensió a tot el país, una cosa relativament... Tortosa, Lleida, Tarragona... Sí, sí, sí. Sí, sí. I posteriorment, quan jo ja vaig plegar, gent més gestora i més preocupats pel tema gestió, de fet, i de treball, doncs van millorar les condicions. Si més no, estabilitzar una mica més les condicions, que al meu temps era més... cobràvem, però era més... Allò, hi havia un cert punt de bon rotllo. Després això es va estabilitzar més, jo ja no hi era. I mira, però em van oferir de presentar-me a l'ESMUC. L'ESMUC és l'Escola Superior de Música de Catalunya. Es va donar el cas que quan va sorgir, quan es va crear, la fundació que la va crear perquè no hi havia escola superior. El més superior que hi havia era el Liceu i el Conservatori, però no complien els requisits de la Unió Europea per uns estudis superiors de música on la gent sortís graduada. I llavors, mira, pel que sigui, aquesta fundació, més o menys jove o més o menys progressista, diríem, avançada, doncs vam pensar que era millor crear una cosa de zero que no mirar de millorar o d'ampliar el que hi havia als conservatoris, que els acusaven de ser una mica enquilosats en el temps. Jo no hi entro ni surto amb això. I van crear l'ESMUC, una entitat absolutament nova, de tal manera que la gent podia i fins i tot accedir a l'ESMUC sense haver passat abans pel grup, pel grau mitjà. I no només això, sinó que a l'ESMUC van incorporar la música tradicional amb el mateix nivell, no amb el mateix pressupost, però sí amb el mateix nivell que el violí, o que el piano, o que la música antiga i la música moderna. Per tant, tu podies anar a fer, pots anar a fer encara actualment, a fer el grau superior de sac de gemecs a l'ESMUC, quan no hi ha cap conservatori de Catalunya que faci el grau mig. Tot i que el podríem fer. El podríem fer. Perquè finalment es va aconseguir regles. Es va donar aquesta curiositat. I això va ser per una voluntat dels creadors d'allò de dir... Jo crec que mai es podien pensar que 20 anys després encara els conservatoris, les escoles de música o els conservatoris comarcals, diguem-ne, no tinguessin aquest pla d'estudis fet, diguem-ne. Penso que no s'ho podien pensar mai, però ha sigut així. Per tant, tu pots ser graduat en gralla, de fet corren, n'hi ha uns quants, i ho notes, tu ho notes, perquè són molt bons tots, no hi ha mediocritat, Són gent molt... Bueno, són 4 anys de tocar la gralla, aprendre harmonia clàssica, de jazz, tradicional, conviure amb gent, amb alumnes, són 4 anys de tot, has de sortir preparat per força. I automàticament tots són mestres de potència i el professorat de l'ESMU, tots, fora del curs regular, muntàvem aquelles escoles d'estiu, que la primera va ser Vilanova, precisament, després vam estar a Viladrau, i després finalment a Torroella, si no m'equivoco. Exacte. I després potser encara més, però jo ja no. No, no. I esclar, aquí també es crea un clima i un caliu molt important. I després, per similitud a aquest tipus d'escola d'estiu, la Pepa Ninou va tenir la idea de fer-la, però en l'àmbit general de la cultura, de cultura tradicional, i el campus. Sí, es va fer el campus de Llívia. Que també hi havia música. Sí, sí.
jo també hi vaig participar d'alguna manera. Bé, sí, sí. No, no, la llavor fructifica. I les espores també, però triguen més. Sempre hi ha una cosa que ens queda i que després hi tornem. Que és que tu ens pots explicar de com veies tu la cultura popular quan tu eres petit i jove? Home, jo quan era petit, la festa, esclar, era als anys 60, no? Petit, jove, vull dir, anys 60. Principis dels 60, sí. El que recordo són els cavallitos, l'apelat, això sí, es feia apelat, Esplugues, els pallassos, els autoxoques, no sé. Uns nans, sí que... Quan era la Festa Major de la Plana, que era un barri, apareixien uns nans, uns capgrossos, que són els que després vam acabar revitalitzant. Per Nadal, jo el que recordo, esclar, és el pessebre, els villancicos castellans, tots, o fum, potser. Però no es vivia botiga, a Sant Joan, o què sé. El Sant Joan sí, veus? El Sant Joan sí que el recordo molt, molt realment, la foguera i els nens recollint, anava a recollir mobles vells durant tota la setmana. Veus, el Sant Joan és una cosa que recordo amb molt, la paraula sap greu que l'usem sempre, però autèntica. Recordo el Sant Joan molt autèntics. Els veïns sortien, les famílies grans, els nens estàvem allà tota l'estona, i els del carrer, del costat, de vegades ens havien encès la foguera el dia abans, passaven aquelles coses, llavors fèiem guàrdies, les guàrdies simbòliques, però no, aquest any no ens fotran. I les famílies treien la cadira fora i la coca o el que fos, però el Sant Joan el recordo... Molt de veritat. Molt viu, eh? Molt viu, molt viu. Molt més car, que és més artificiós tot. No ho entenc, eh? L'asfalt, no sé. Però ara és més artificiós. Ara és la foguera, són els focs de Sant Joan, però ja és com una entitat que està superbé, el missatge, tot molt bé. Sant Joan potser és l'única festa que recordo... més autèntica quan jo era petit que actualment. La Festa Major era més... Bueno, la gent estava molt contenta, jo dic, anava a dir trista comparat amb el que ens trobem ara, no? Mm-hmm. Però la gent no estava, passava una banda per allà al carrer, feia festa, no. Hi havia una traca, bueno, era una cosa poc, diguem-ne... Era, com t'ho diria... Poc popular. Poc. Hi havia poca presa de terra. Poca presa de terra, sí. Diria. Clar, evidentment. Poca presa de terra. Exacte. O sigui, la traca, la banda que passava, tocava cançons del Sant Fermín, podríem dir, era poca presa de terra, però recordo, però era, i ens mudàvem. No? Jo no, amb 7 anys anàvem a la meva corbata, tots els curs. No sé. La recordo amb carinyo, eh? Però no hi havia cap mena de participació de cap entitat, i si n'hi havia alguna, en el cas de la Plana, per exemple, eren entitats més o menys d'alguna manera vinculades, no et dic que la gent fos feixista, en absolut, mm-hmm. però vinculades a organitzacions feixistes. Vinculades al règim. Sí, vinculades al règim. Bé... No sé, recordo el Sant Antoni, també com una cosa més o menys autèntica, sortia el capellà i venia... La gent tenia cavall, hi havia molts cavalls, Esplugues. Hi havia tres tombs? Sí, no feien els tres tombs. Anaven allà amb el cavall i el beneïen. Després, més tard, això es va fer amb els cotxes. No sé si es fa encara per Sant Cristòfol. Sí. No sé si encara es fa, però recordo de petit aquella il·lusió d'anar amb el cotxe de mon pare que ens beneïssin el cotxe. I sardanes, que les veia, no passava res, estaven allà, però que a mi em captivaven. Preguntem si tu creus sí. que
el que has fet és, quedarà i tindrà continuïtat. Seràs recordat d'alguna manera. Home, jo no sé si seré recordat, però jo penso que moltes de les coses que he fet, o que hem fet, perquè quasi... Bé, algunes són més individuals, però moltes han sigut col·lectives, jo penso que sí, que quedaran. Que han fet el fet, si més no. Que estan fent el fet, vaja. Aviam, abans de començar, quan he dit que la meva mare tenia una merceria, vaig fer un disc en una ocasió de cançons per piano sol, que es diu La Merceria, és com un llibre disc i tal. Bé, en el món de la composició de piano, doncs probablement mai aparegui aquest. No se sap mai, però és probable que mai aparegui. Però en canvi hi haurà coses que sí, que han quallat tant algunes col·lectives. Jo no me'n vaig gent, no me'n vaig, no, de cara no me'n vaig gent, cuidado. Però si me'n anés ara, no me'n aniria gens de dir, hòstia, no me'n reconegut res, al contrari. Crec crec, la sensació que tinc és que he anat llançant espores per aquí, per allà, i que de 90, 80 acabaran allà a l'oblit, però de 10, el dia més impensat floriran. I el panorama general també el veus així? El panorama el veig així, jo insisteixo en el de les espores. Crec que aquest país sobreviu gràcies a les espores. Que llença la persona més impensada. O sigui, aquí te'n vas a Santa Coloma i et trobes un paio que és l'especialista en llull més important d'Europa. I està allà. És un antipàtic, no sé què, però està allà, llançant espores, fent treball sobre tal. Ara vosaltres mateixos esteu llançant espores. Això quedarà allà a l'oblit? Bé, potser no, eh? No quedarà ben arxivat. Però quedarà allà arxivat. I algun dia algú, doncs, veurà a mi i dirà, però veurà l'arreu, veurà algú dels... o qui sigui, el que li interessi. Jo crec sincerament que el país sobreviu per les espores i que n'hi ha tanta, o sigui, hi ha amb tota la tonteria, perdoneu l'expressió, tot això que hem anomenat el procés, no? Si algú que hi cregués podria dir, hòstia, tot s'ha anat a la merda, tan bé que estàvem. Sí, i és veritat, però tu saps les espores que hem deixat esparcides per tot el país? Idea original, Josep Albà, Toni Serés. Coordinació, Josep Albà, Rosa Maria Canela, Toni Serés. Realització, Cromàtic Producció. Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura.